títol d'aquesta exposició vaig posar Imatges de Ca Nostra. Ca Nostra vol dir allò que més estimam sempre, el que més coneixem, el que més ens sentim més a prop. I considero que hem de començar per estimar l'entorn més pròxim. Cap de Pere, Mallorca, Balears, Països Catalans, etc., fins a abarcar tot el món, tot l'univers i l'altre món, quan arribi l'hora. Estimar l'art i la cultura vol dir tenir una sensibilitat especial. Jo crec que en tinc un pot de sensibilitat d'aquesta i apostes que m'he familiaritzat durant la meva vida amb la poesia, la música, la pintura, el ball popular, la fotografia, l'excursionisme, la naturalesa, etc. I considero que tot això està lligat una cosa amb l'altra. N'hi ha que diuen que allò d'aquells aquells homes de Renaixement que tocaven totes les tecles, jo no sé si en toc tantes ni si les he estat tan bé, però vaja. M'he vist embolicat en totes aquestes coses. En quant a la pintura, que és el que avui ens reuneix aquí, per jo va ser com una vocació tardana, com serà en el seminari, que hi vaig anar en els 20 anys, fins llavors havia fet feina en el camp. I vaig començar a estudiar en els 20 anys, vaig acabar que en tenia més de 30, tenia 31 quan vaig acabar. A la pintura també, en tenia més de 30, estava a Peguera, el primer destí que vaig tenir, i va ser per contagi amb uns joves que anaven a classe de pintura a Palma, i van dir, per què no tenim més a pintar? I res, i un dia vaig anar a comprar dues teles i un parell de pinzells i pintura i vaig començar a pintar a l'oli. I pot dir que som completament autodidacta, no he anat mai a escola, ni en cap pintor, ni en cap acadèmia de belles arts, ni res d'això. I això sí, el que he de dir és que ja des de petit, en quant a pintura, tinc una influència d'un gabellí il·lustre com és en Jaume Mercant. Jo del lot el vaig pintar a vegades pel carrer, quan pintava per el que diuen el carrer del Pla d'en Cosset, aquí de Sa, i en Sa Castella en el fons, etc. No? I llavors, com que vivia en el mateix carrer que els meus padrins, jo passava per davant que seva moltes vegades i tenia vista la seva pintura que tenia penjada a dins casa seva. I per això és que per jo era l'essència de la pintura el que feia en Jaume. No obstant, jo quan vaig començar amb una etapa, diríem, colorista. M'agradava pintar flors, un color vermell, un color molt pujats, que estaven a dins la tònica de la pintura que se feia normalment aleshores, això estan parlant dels anys 70, que eren aquelles postaletes que tenien tant d'èxit perquè eren molt atractives i a la gent agradaven. Però va arribar un moment que vaig considerar que havia de simplificar els colors. Això ha influït per ventura per Jaume Mercant, que anava a veure-lo quan anava a Palma, allà en el carrer de Sant Alonso, allà on vivia, un edifici modernista preciós, i la seva pintura, jo li dic no, els colors són més bé una nosa que una falta en la pintura. I llavors també, i aquí per exercitar-me, de dir, a simplificar colors, em vaig dedicar una temporada a la figura humana, a fi de delimitar a un color, com és el color carn, que no emet massa tonalitats, i va ser com un exercici per aquesta simplificació de colors. Exposicions que he fet. Em vaig fer dues, no, una m'apareix, a Peguera, i també en els altres llocs de bon estat. Després, a Sant Macià en vaig fer dues, a Montuïri dues més, a la colònia de Sant Jordi dues més, a l'Alqueria Blanca una, ara fa dos anys, i aquí a Cap de Pere aquesta és la quarta. Dues als anys 70, una altra l'any 95 i aquesta que fa quatre. O sigui, allà on he fet tres més és aquí. Imatges de Ca Nostra. Aquesta exposició toca distints temes. En primer lloc, Cap de Pere, sobretot el castell, que veureu, és la primera sala, que quasi tots són del castell o altres temes relacionats amb Cap de Pere. Però llavors hi ha altres llocs també, principalment a la sala d'aquí de Sa, com
per allò que també les considero que nostra, perquè són llocs que ja he freqüentat, a Bon Visc, etc. Com són Salqueria Blanca, Porto Petro, el Santuari de Consolació, etc. Llavors també n'hi ha que estan inspirats o són conseqüències d'un llibre que vaig treure fa uns anys, l'any 2009 per mi era, que se titula Sons de Mallorca. Podeu veure el llibre també allà dins una vitrina. I a fetre d'això, d'aquest llibre que em va dur una sèrie d'anys de feina, vaig dedicar que tinc tots això els instruments de música i de senyals, ara he de pintar instruments, estava dins d'això. I posta també veureu alguns quadres que fan referència a instruments tradicionals. Llavors també hi ha algunes natures mortes, que les natures mortes també són racons de ca nostra. Tots tenim a dins ca nostra fruita, tenim verdures, tenim coses dignes que també de fer-los cas i pintar-les. En quant a les tècniques, la gran majoria són olis, però també algunes aquarel·les, aquarel·les, sobretot algunes marines, i també algunes sense marcar. Llavors també hi ha dibuixos de figura humana, que també les vaig fer més que res com a exercici de dibuix, perquè la figura no se pot trastocar. Un arbre el pot fer més tort o més dret, una casa també més alta, més baixa, el que sigui, però una figura, si la trastoques, queda un monstre, a una persona deficient. Bé, veureu que a cada quadro hi ha un cartellet que posa el número dels quadros, estan numerats de su fins en el 53, per mi una cosa així, i a baix del número posa uns versos, uns versos que són o bé de signe de Cat de Pere o d'altres poemes meus, Esperança Nostra, etc., d'altres que tenc publicats, o de sonets, etc. Bé, això és un botó de mostra de que la pintura i la poesia van molt lligades. Al cap i a la fi, tot l'art té un lligam especial. Tot, en definitiva, és poesia, perquè una pintura ben elaborada, ben aconseguida, és poesia. Una música ben feta és poesia, en definitiva. A la sala primera veureu que hi ha una vitrina on hi ha tres apartats. Un primer, que és de més a prop del carrer, que tots són llibres meus o catàlegs o d'exposicions que he fetes o lletres que estan musicades. A la segona, a la de mig, hi ha una sèrie de llibres on he col·laborat, o bé amb un pròleg, o bé una mitjalània on he portat una col·laboració, un escrit. I llavors, la tercera, hi ha partitures, una sèrie de partitures, on jo he posat la lletra, i després distint compositors i han posat la música, com són Enric Pastons, en Cine Cat de Pere, com és na Joana Colom, Esperança Nostra, com és el pare Balla, el pare Martorell, sobretot, el mestre Bartomeu Calatayud, que les primeres que vaig fer, entre elles aquella mateixa Castella Cat de Pere, etc. Tot això veureu les partitures allà dins les vitrines. A dins l'altra sala també hi ha aquella vitrina de la paret, on hi ha algunes aquarel·les i dibuixos sense marcar. Llavors també hi ha una mostra de guions d'una sèrie de muntatges audiovisuals que vam fer fa els anys 82-83 en l'escola de Mallorquí. Aquí tenim en Biel Barceló, que era el director de l'escola aleshores, i amb ell i altres professors vàrem fer tota una sèrie de 60 o no sé quants d'audiovisual diferents. Els de cultura popular me cuidava jo i la fotografia tot era feta meva. També he posat allà com un indicador de més coses que he fetes. I
Llevar també alguns CDs de música i també algunes mostres de teatre i cinema, que he fet un pot de tot. Llavors, si us agradi aquesta exposició, jo ja he fet la meva, ara vos toca fer la vostra i espero que vos agradi. També moltes gràcies als membres de Sobreria de l'Esperança, que han considerat que no només d'art ha d'estar compost aquesta vetllada, sinó que també ha d'haver una miqueta de celebració. Moltes gràcies per la vostra aportació i molt d'any a tots. 2014. Gràcies. Molt bé.